I per acabar, un apunt reivindicatiu, no? Perquè era carnaval, és carnaval aquest cap de setmana i aquests dies, i els amics del Rugby Tarragona han fet una mica una disfressa reivindicativa. Canvio pàrquing intel·ligent per camp de rugbi, si no ens donen un camp, dona igual. Me la tallo i em faig monja, això està ja ja està. Van de processó, no? Van fer una processó. Van de penitents. Exacte, de penitents. Simulen una processó, vaja, que volen cap. Penitència per ells, el fet de no tenir cap. Recordem que el seu dia el Rugby Tarragona quin pas que porta. va cedir les instal·lacions de Camp Clar, el camp de gespa de Camp Clar, que per cert, és bonic. amb Tarragona 2017, quan desapareix, el van cedir al Nàstic, i ara no tenen camp, han d'entrenar a l'antiga universitat laboral. Ells volen el seu espai on tinguin més facilitats, més autonomia per entrenar-se i per jugar als partits, i van demanant, ja ho veus, no? Si no ens donen el camp, ni peles, ni res, sí. En fi, era la petició, la reclamació que fa el Club Rugby Tarragona, que també la seguim amb carinyo des d'aquí. Hi havia un que posava: necessito un camp i no per caçar elefants. Bé, és igual, va, que s'hi referia. Déu-n'hi-do, ens enredem. Sergi, retornem.